la combinació del rigor acadèmic en els àmbits de la psicologia, de la psicopedagogia, de l'educació social i, a més, en els diferents màsters universitaris i propostes formatives que tenim als estudis, combinat amb un ús intensiu de les noves tecnologies i, per tant, de la incorporació al treball diari de competències TICs que qualsevol professional necessita, més la possibilitat de realitzar pràctiques virtuals i, sobretot, el fet que tenim una orientació molt marcada a l'assoliment de competències professionals per part dels nostres alumnes, fan de la UOC un entorn molt adient per la formació dels nous professionals. Sobretot la importància que, per una banda, que donem al feedback formatiu durant tot el procés d'aprenentatge dels nostres estudiants. Vol dir un feedback durant tot el procés, que vol dir no només dir-los què han de fer, sinó com poden millorar. És a dir, un feedback ajustat a les seves necessitats per a garantir l'aprenentatge. Estudiar psicologia per mi és una manera de poder ajudar les persones i penso que cadascú pot fer a la seva manera. Però a través d'aquesta eina jo crec que puc transformar una mica les coses i posar la meva part. Totes les titulacions, tant en màsters com postgraus, com les titulacions de grau, comparteixen els pràcticums presencials. Es tracten de formacions virtuals, però garantim que el pràcticum el puguis realitzar en un centre presencial. Vull millorar, vull ser millor persona, vull transformar el món mitjançant accions d'humanitat i, si pot ser, trobar una feina. Això és el primer.